En tot cas, senyor Josep Ramon, anem acabant el debat en relació a l'esmena. La pregunta és si es manté l'esmena en seva integritat, perquè el portaveu de Convergència i Unió ha demanat que els retirin els dos primers punts. O retiro o no? Senyor Aguilar. Sí, estarien disposats a retirar l'1 i el 2, tot fent constar doncs, que la intenció de l'esmena en aquest sentit és, en primer lloc, o que quedés clar que la intenció és que en primer lloc doncs, es demana una gratuïtat vist el greuge que suposa per tots els ciutadans de Catalunya, independentment doncs, de si són penedesencs o vilafranquins, però que s'intenta aprofitar una ocasió per poder aconseguir una rebaixa com ja s'ha fet en altres territoris i per això doncs, es retiraria. I pel que fa a les referències al municipi de Sant Sadurní i Gelida, també he avançat que Esquerra Republicana en aquests municipis està doncs, totalment d'acord amb aquesta posició, amb la que defensem aquí entre tots. En tot cas, només era per una qüestió de poder respectar l'autonomia municipal, però en tot cas, vist almenys en el nostre cas, que estem d'acord tant doncs, des de Vilafranca com de Sant Sadurní i Gelida, doncs no hi ha cap inconvenient en retirar aquest punt i que consti. Molt bé. Senyor secretari, he pres nota de les variacions en relació a l'esmena que accepta el senyor Aguilar. Senyor Ramon. Sí, com sembla que al final la moció no serà doncs, institucional, sinó que cada grup doncs, posarà la seva posició en raó de l'acció municipal, doncs el Partit Popular votarà a favor de l'esmena. Sí, senyor Colomer, anem acabant el debat, sisplau. Sí, bé, home, veure com canvia el senyor Aguilar, en certa manera, estimula a fer una intervenció, no? Ni que sigui curta. A veure, amb la seva intervenció anterior, un té la sensació que tenia un atac de gelosia, de que la CUP hagués presentat una moció que es pogués aprovar per unanimitat i, en el fons, tots vam mostrar, en certa forma, perquè vostè no va dir res, l'acord amb aquesta moció. Aquí el que hem dit és que cal una posició de força. No sé si ho deia el senyor Eugeni Maller o el senyor Xavier Navarro. De totes maneres ho deia la CUP. Nosaltres estem d'acord a mostrar una posició de força. Però què vol dir una posició de força? Per nosaltres, una posició de força vol dir anar als municipis de l'Alt Penedès tots junts a treballar perquè aquests peatges siguin gratuïts pels ciutadans i les ciutadanes de l'Alt Penedès, malgrat que alguns d'aquests municipis, com el cas de Sant Sadurní, no hagin presentat al·legacions. Una posició de força vol dir que en aquests municipis de l'Alt Penedès, o en el Consell Comarcal, o en l'Ajuntament de Vilafranca, podem prendre una decisió unitària sobre aquest tema. Per això per nosaltres és prendre posicions de força. Vostè dona la sensació que està disposat a canviar l'esmena en el que sigui, menys en el punt que no permet aquesta unanimitat. No sabem si no està disposat a treure aquest punt perquè no vol que l'equip de govern s'hi sumi, que és molt lloable, també, vull dir, cap problema. O que no vol és que s'aprovi la moció per unanimitat. Per què no l'ha presentat vostè? No ho sé. Però, de fet, a les juntes de govern, deixant de banda si va venir o no va venir, perdó, les juntes de portaveus, deixant de banda si va venir o no va venir, es va acordar que es aniria cap a una posició d'unitat. I després, allà, Iniciativa, el Partit Popular, Convergència i Unió. I nosaltres mateixos vam dir la nostra. Convergència i Unió, per exemple, no estava d'acord, i el senyor Pere Regull ho ha apuntat aquí, amb incloure Gelida i Sant Sadurní des de la moció. Ell ho va comentar, vostè no va dir res. Curiosament, això no ho ha entrat una esmena a Convergència i Unió dient-ho, sinó que ho entra vostè quan ho havia dit Convergència, però aquest és un altre tema. Però, en el fons, tots buscàvem aquesta posició d'unitat. I vostè, insisteixo, no sé si el que no vol és que s'aprovi una moció de la CUP per unanimitat, o el que vol és que no hi voti, sobretot, l'equip de govern, perquè es pugui dir que no estem a favor de la gratuïtat dels peatges. Tot el contrari, hem anat a tot arreu. I hem anat com governava Convergència, com governa el PSC i governi el PP o el PSOE a Madrid. I ho direm, esclar que estem en contra d'aquests peatges, evidentment, però l'única manera de lluitar-hi, o de lluitar-hi, permeti'm lluitar-hi en cometes, no? D'enfrontar-nos-hi, és anar junts. I vostè no busca això. I ara votem,
però tinguem clar que és una discussió política el que estem fent amb aquesta esmena i que ja es busca un resultat polític. Molt bé, gràcies senyor Colomer. Senyor Villarroya, senyor Quelart. No, molt breument, només comentar doncs, que per nosaltres aquest ple ha fracassat. L'objectiu era donar un punt de vista unitari amb el tema dels peatges i bé, tal com s'ha desenvolupat i tot i els esforços que hem fet alguns grups renunciant a plantejaments que havien fet en ares al que era essencial, al que tots estàvem d'acord, doncs això no s'ha mantingut per altres i per tant doncs, manifestar o posar de manifest aquesta decepció, no? I perquè s'entri doncs, amb aquest tipus de guerrilles partidistes que potser ja han estat doncs, des del principi, ja des de la manera en com es va plantejar tot això, manifestar doncs, aquesta desil·lusió. No? Nosaltres no donarem suport a aquesta esmena i no hi donarem suport perquè de la forma que es va avançar, primer doncs, per correu electrònic bastant a última hora i després com s'ha formalitzat aquí i com s'ha desenvolupat el debat, doncs, creiem que està posada sobre la taula més per mirar de trencar la unitat del consistori en aquesta demanda dels peatges i en fer actuacions partidistes que per un costat i per un altre que nosaltres no compartim i que creiem que el ple municipal no hauria de servir per aquesta qüestió i menys en plens extraordinaris. Quedi dit i fins aquí la meva intervenció. Molt bé, anem acabant aquest debat. Senyor Quelart i senyor Colomer. Molt bé, en tot cas, la gent una mica que se centri en el punt que queda doncs, plenament vigent d'aquesta esmena, que només, i dic només, diu que es faci una reprovació per un tema de desídia, per no haver fet, per una inactivitat. Per tant, penso que això és constatable i cadascú pot opinar si doncs, està d'acord o no en fer constar aquesta falta d'actuació. Però que quedi clar també que ningú ha discutit que hi ha hagut aquesta falta d'actuació. Per altra banda, penso que lògicament cada grup ha d'estar amatent a les seves responsabilitats i a saber què és el que vol fer i què és el que no i fins a quin punt arriba a ser responsable. I nosaltres hem començat. És diferent la responsabilitat dels diferents grups que hi ha aquí a l'Ajuntament, perquè en aquest cas nosaltres pensem que no podem estar d'acord amb aigualir de tal manera una manifestació pública d'un consistori quan hi ha una formació que té molta més responsabilitat que la resta. I si això, dir això públicament, doncs no li agrada a algú, doncs ho sentim molt. Però, he repetit, 25 diputats a Madrid doncs haurien de servir d'alguna cosa, en tot cas, que consti o que quedi clar, o, com he dit, el fet de potser ja també estava bé presentar al·legacions i deixar que passés el temps i per política de fets consumats també ja estava bé. Per tant, el que no volíem de cap manera Esquerra Republicana era tornar una vegada més, i repeteixo, una vegada més, a venir aquí a aquest ple per fer un brindis al sol i he repetit que no era una definició que fos meva, sinó que l'havia manllevat.